Segur que sí. Diumenge torna la sèrie de més èxit de Canal 9. L'Alqueria Blanca comença la 9ª temporada i ens promet i es va desvelar molts interrogants. Però a nit, un centenar de fans van tindre el privilegi de veure el primer capítol al Teatre Principal de Castelló amb els seus protagonistes. Lorena també va ser una de les afortunades. Estem emocionats de veure i poder-los veure de realitat. Com si foren de la família ja. Què direu si, per exemple, passa Diego? Ai! Se desmayem totes desmaiades. Què fan aquestes senyores en la porta lateral del teatre? Per a veure si es poden veure passar i alguna foto en ells o firmamos algo, a veure. Porteu una caràtula i tot, a veure si la poden firmar i tot. Escolteu, coneixeu els actors? No, en persona no. Se suposa que jo he de parlar en ells. Ai, però... Us agradaria conèixer-los? Encantats. Pues anem a veure el que podem fer, ¿vale? D'acord. Arriben les estreles i s'obrin camí entre aplaudiments, besos i abraços. I a partir d'ací, Vicenta i Amparo no se separen de mi ni un segon, tot i que elles no necessiten presentacions. Foto per ací, firma per allà, i una servidora que no té més remei que tallar-les, que també volem saber coses. Te casaràs o què? Jo estic bé, Aixina. Estàs per la labor? No estic per la labor perquè jo tinc molta feina al camp. Jo la meva paqui, jo l'estime moltíssim. Però jo crec que Aixina estem bé, anem a passejar. En Raquel, què? Pues això crec que és el que s'està preguntant tot el món, a veure què passa en Raquel. Te ho estàs passant fatal. Jo sí, però me toca patir, que jo la vaig fer patir a ella. Sí, i crec que la gent m'odiava un poquet i ara és com la penitència del personatge, ara és a mi el que li toca patir. De totes maneres, he de dir-te que si ella passa de tu, que no passa res, que tens de candidates per a nòvia, que pa què? No, pues s'accepten propostes, no sé, però jo no sé què tenen pensat els guionistes. Crec que ja han pensat alguna cosa, Però no podem dir res. Mos vas deixar en l'aire al cor. Escolta, i separ que... I separ, ja veurem com acabarà, esta nit ho veurem. Suposa que si estàs així és que et va eixir tot bé. Ja ho veurem. Tot pot passar. El xiquet? O la xiqueta. No se pot dir res, ho deixarem per al diumenge. Per al diumenge, sí, espero que tots ho vegeu. Comença la carrera. El seguim cap a la porta principal del teatre i aconseguim rescatar Diego. Què tens? Què dones? La sèrie, la història, que ha enganxat i que, bé, mira, és un plaer poder estar així, que la gent t'acolli d'esta manera, no? Estàs entre dos aigües. En què te quedaràs? Entre la mare del xiquet, entre el teu amor... No puc dir res, però entre dos aigües. No és fàcil estar entre dos aigües, Tu has vist quines seguidores que tens? Unes amigues que t'he portat estan enamorades. És una passada. Estem emocionats de veure que venia. Me dones un besito i aquí a la que... Plaer. Així és com quedava la sèrie fa 3 mesos. Se salvarà Nitín? Com portarà el cor Diego? Estem a punt de conèixer el desenllaç de tanta història. I disculpeu, però hem de tallar, que hem promès que no contarem res. El que puc dir és que ha sigut... Superemocionant. I si no, que ho diguen a les meves amigues Vicenta i Amparo. El primer capítol de la 9ª temporada, no té pèrdua. Ara jo me quede en el beset de Diego. Heu vist? Que no? Serà, ahí va una altra volta, per a que tinga una miqueta d'enveja. Que t'ha agradat.